Bon dia a tothom i molt benvinguts a aquesta jornada de dinamització de la internet social. Per nosaltres és molt important que estigueu aquí i ens fa molta il·lusió perquè no deixem de ser un puntic de la xarxa de punts TIC de Catalunya. Per nosaltres els punts TIC i nosaltres com a tal creiem que som claus en la dinamització de la internet social. Formem part del teixit territorial i per tant l'impacte de les nostres activitats en el territori és molt important. Nosaltres només en un any a Barcelona estem atenent a més de 70.000 usuaris. Això és una xifra bastant significativa. Aquest tipus de jornades fan èmfasi recordar que l'element TIC segueix sent molt important. És cert que jo crec que ha desaparegut una mica del focus polític la paraula TIC, i no se'n parla tant. Però jo crec que tots tenim molt interioritzat la importància que té la capacitació tecnològica en un moment de crisi en el qual molts professionals, moltes persones que estan en recerca de feina, en canvi professional, requereixen de coneixements TIC molt més avançats dels que en aquests moments disposen. Els punts TIC són pel govern de Catalunya, pels ajuntaments i pel territori, una eina molt important. Tots coneixeu que quan l'administració més propera està al ciutadà més soluciona els seus problemes i més els escolta. En un moment de crisi, en un moment on hi ha un gran problema d'atur, la xarxa punt TIC, els punts Òmnia, la gent que està tocant al peu del territori, aquests més de 700 punts que tenim, moltes vegades ho comentem amb el Ricard, sempre dic que tenim una xarxa molt potent de gent que treballa, de gent que està al costat del poble, gent de cada un de les ciutats i de pobles de Catalunya, amb més de 400 pobles i viles i ciutats que ho tenen, i que, per tant, en moments com aquests, és molt important aquesta col·laboració entre Direcció General de Telecomunicacions, Benestar Social i els ajuntaments, que són els que al final estan aguantant i estan fent tirar endavant aquests punts TIC. Penseu que de tota la xarxa de telecentres que existeix en l'àmbit de l'Estat, l'únic lloc que és sostenible, que funciona i que té un rendiment realment envers el territori, envers la gent que ho necessita, és només a Catalunya. I ara complim 10 anys. Complim 10 anys d'aquesta xarxa que ha servit per dinamitzar tota aquesta gent que està treballant cada dia amb aquests temes, no? d'acostament en temes d'ocupació, d'inserció en els àmbits socials, d'acostament de la immigració. I per tant, el que voldria des d'aquesta tribuna és felicitar i felicitar-nos tots plegats d'aquests 10 anys de la xarxa punt TIC que realment ha fet i està fent una gran feina i que la necessitem. Res més, només animar-vos a tots vosaltres a que una jornada com avui serveixi per nodrir encara de més continguts aquesta xarxa tan important que tenim, que funciona, que seguirà funcionant i que, malgrat les dificultats econòmiques, pressupostàries i del moment, seguirà funcionant i farem tot l'esforç que faci falta perquè aquesta xarxa no pari mai. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Tinc el plaer de donar-vos la benvinguda des de l'oficina tècnica de Punt TIC. I us presento dues aplicacions avui tecnològiques molt petites. Tinc dues petites aplicacions que volen ser una petita mostra de bones pràctiques, de bons exemples, de com fa la xarxa punt TIC i com passa la xarxa punt TIC la transformació tecnològica, un canvi tecnològic, petits reptes que afrontem en el dia a dia. La realitat avui dia a la xarxa punt TIC ens mostra que la realitat és mòbil. Venim d'un passat d'ordinadors, de sobretaula, de portàtils, hi ha els portàtils grans que tots coneixem, doncs aquesta realitat, diguem-ne, s'està transformant i ens ha arribat avui dia ja la mobilitat als punt TIC. Les estadístiques, per exemple, sobre Catalunya diuen que el 90%, 93% de les persones a Catalunya entre 14 i 74 anys
tenen un mòbil, fan servir un mòbil en el seu dia a dia, i d'aquestes persones un 56% navega amb el seu mòbil per internet. Els usos de smartphones, de tots aquests mòbils que ens permeten navegar per internet, només enfocar dos temes molt importants. Per una banda, s'utilitza, pel que han demostrat estadístiques i demostrat enquestes de persones que es fan servir, s'utilitza per localitzar una botiga al costat, un restaurant, un bar, algo concret que busca una necessitat molt concreta de la persona. I per l'altra banda, se cerca proximitat, alguna cosa a prop meu. Llavors, des d'aquest punt de vista, hem enfocat a Puntic, a l'oficina tècnica de Puntic, a l'ús del nostre portal web i les prestacions tecnològiques i les funcionalitats que avui dia té per poder incorporar, diguem-ne, a l'ús mòbil, i hem arribat a una cosa molt senzilla, que és poder instal·lar-se al seu mòbil una petita aplicació que et porta a Puntic, al portal web de Puntic, i els continguts que publiquem entre tots al teu mòbil. Llavors, el que hem fet és una cosa molt senzilla, un petit aplicatiu que us podeu descarregar. Si entreu a la pàgina web de Puntic, trobeu l'enllaç per descarregar-ho, també ho teniu al programa avui amb un codi QR, llavors podeu descarregar i instal·lar-vos aquest aplicatiu. Us porta les notícies i informació d'actualitat al vostre mòbil. L'altra banda, diguem-ne, ja és una mica més experimental, que és fer servir realitat augmentada en el context Puntic. Apropa les persones cap al Puntic. Per què apropa les persones cap al Puntic? Perquè facilita, per una banda, cercar el Puntic que tens més proper i, a la vegada, accedir a aquest Puntic, accedir en sentit que tots coneixem Google Maps. Llavors, et facilita, amb dos clics, que tinguis el mapa davant teu i puguis buscar el transport públic per arribar a aquest Puntic, o per cotxe com arribo jo a aquest Puntic. Veureu que és un matxembrat, una fusió de diferents tecnologies. Nosaltres no som grans inventors de la tecnologia. Agafem el que ens arriba de tecnologia i intentem fer una bona combinació i una bona adaptació de la tecnologia. El nostre repte és ampliar aquesta informació que obrim, que oferim amb aquest aplicatiu, afegir també dades de formació, notícies publicades, activitats que porta cara a Puntic. La gent de cara a Puntic incorporada també en aquest aplicatiu de realitat augmentada. Llavors, quatre cosetes tecnològiques, de moment és una implementació amb Android, l'hem pogut fer gràcies a un motor de realitat augmentada publicat sota codi lliure i en col·laboració amb dos projectes, amb CatTruit per una banda i amb Apunta per l'altra banda. I per tercer i element qualitatiu d'aquesta eina, fem servir les dades de la web de Puntic. I això és una crida a tots vosaltres que treballeu o col·laboreu amb un Puntic de publicar, d'enviar-nos, d'actualitzar les dades que teniu al portal de Puntic, fer-ho servir tot el que podeu perquè aquesta informació arriba a les persones que utilitzen aquest aplicatiu i us troben, i troben la informació a la vegada sobre el vostre Puntic. I agrair sobretot la participació en aquest projecte a dues entitats, per una banda CatTruit, la comunitat catalana d'Android, i per l'altra banda Apunta, que ha facilitat aquest meravellós motor publicat sota codi lliure. Gràcies.